dia a tothom, bona tarda o bona nit, depèn quan veieu aquest vídeo. Avui estem al vídeo número 8 de la sèrie de fent 1000 sudokus en 1000 dies. Avui estem a 30 d'abril del 2026 i el que farem, com sempre, serà començant a escollir el nostre sudoku. Com sempre, recordar-vos que això no és per relaxar ningú i, per tant, doncs podeu fer altres coses amb la vostra vida. Però agraeixo que estigueu aquí veient com faig això tan malament. Com és possible? Com és possible si això se'm donava bé? Bé, és igual. Anem a la ruleta, que és el que voleu veure. I mentre gira, com sempre, deixeu als comentaris quin número creieu que sortirà. A veure si l'endevineu. «536». Som-hi! Molt bé, ja tenim aquí el nostre sudoku d'avui. A veure com de malament ens va. Comencem, no comencem per aquí, com sempre. Tenim 4, 5, 6, 7, 6, 6. Doncs el 6 ha d'anar aquí al mig. Molt bé, tenim 5, doncs 5, 5 aquí. D'acord. Tenim, què més? Res més. Tenim 7, 7. Per tant, el 7 només pot anar aquí. D'acord? I el 7 aquí. I el 7 aquí. D'acord? I, per tant, 7 i 7 aquí. D'acord? 1 aquí, 1 aquí. I 1 aquí, únicament. Molt bé. Anem a veure. Ja que estem aquí baix, què més tenim? 8. Doncs 8 aquí. 8 no pot anar a un altre lloc. En vertical no tenim res més. 8 aquí. 8 aquí. D'acord? Per tant, el 5 només pot anar aquí. Ostres, que bé! Massa bé està anant això, Tinc por. Tinc molta por, gent. D'acord, tenim 1, 3, mira, tenim 3. Doncs 2 3 aquí, d'acord. Anem a intentar fer d'això del mig, la columna 1. Tenim 2 aquí, tenim 2 aquí, 2 i 2. Després tenim el 3, que ha d'anar aquí o aquí. Tenim el 4, tenim el 5, que ha d'anar aquí. Tenim el 6, el 7, el 8 i el 9, que ha d'anar obligatòriament aquí. Molt bé. Per tant, aquí ha d'anar el 5, perquè no hi ha més remei. Molt bé. I per tant, 5 i 5 ha d'anar-hi aquí. Queda el 2 i el 3, d'acord? 2 i el 3 aquí. Molt bé. Anem a veure aquí. El 2. 2 pot anar aquí. Bueno, pot anar a qualsevol d'aquests, el 2. El 3 ja està. El 4 pot anar aquí. El 4 pot anar a qualsevol. El 5 ja el tenim. El 6 només pot anar aquí o aquí. El 7 només pot anar aquí baix. El 8 ja està i el 9 ja està, molt bé. Per tant, 2, 4, 2, 4, 6, 2, 4, 6, 7, 2, 4, 7. D'acord. Per tant, si el 7 va aquí... mira, que tenim només un 7. Bueno, espera't, perquè no l'he completat, això, clar. És que si no vaig per ordre, malament. I si vaig per ordre, també malament. Doncs estic una mica fotut. Comencem per l'1. Vinga, 1. Bé. 2. 2 és tot. El 3. El 3 també és tot. El 4 ja està. El 5. El 6. El 6 ja el tenim. D'acord, 6. El 7 ja està. El 8 ja està. I el 9... Perdó. 9 aquí i 9 aquí. Molt bé. D'acord. Anem per aquí. Aquí no.
només pot anar aquí l'1. Estupendo. Ah, no. Ah, sí. Clar, això ho tenim fotut per aquest aquí. I aquí al mig tampoc, per tant, 1 aquí, molt bé. Per tant, aquí ja no pot anar l'1. 2, 3, 9, 2, 3, 9. 1, 2, 3, 6, 1, 2, 3, 6. Molt bé. Continuem. 1, 2, 3... El 3 pot anar aquí. Per què no? No, aquí no. Però aquí sí pot anar el 3. Aquí sí pot anar. El 4. El 4 menys al mig. Pot anar aquí. I pot anar aquí. El 5 ja està. El 6 menys. El 6 està aquí. El 7. El 7 ha d'anar o aquí. El 7 ja està, perdó. El 8 i el 9, molt bé. 2, 3, 2, 3. 4, 3, 7, 4, 7. D'acord. És a dir, que el 4 i el 7 han d'anar a un d'aquests, per tant, aquí el 3 no pot anar-hi. Perquè no hi ha més solució, per tant, aquest 3 pot anar fora. D'acord. Molt bé. A veure, 1 ja està. El 2. 2 a tot. El 3. 3 aquí i 3 aquí. El 4. 4 aquí. El 5 aquí. El 6, el 7, el 8. El 8 ha d'anar aquí. I el 9 ha d'anar aquí. Hòstia, mira que bé. 2, 3, 2, 4, 2, 3, 4. Molt bé. Per tant, si aquí va 2 i 3 i 4 obligatòriament, aquí el 2 i el 3 pot anar fora. D'acord? Molt bé. Molt bé, molt bé, molt bé. De moment anem bé. De moment anem bé amb això, Continuem per aquí. A veure què podem fer perquè està molt buit. L'1. L'1 aquí no. L'1 aquí només pot anar aquí. El 2. El 2 pot anar a tots. El 3. El 3 també. Hòstia, el 3 també. El 4 només pot anar aquí. El 5 està aquí. El 6 ha d'anar o aquí dalt o aquí baix. 6. El 7 ja està aquí. El 8 ha d'anar aquí baix. El 9. 9 a tots. 9 a tots. Perfecte. 2, 3, 6. 1, 2, 3. Molt bé. D'acord. Anem pel mig. 1. 1 aquí. El 2. El 2 a tots. El 3. 3 només pot anar aquí. En aquesta banda d'aquí. El 4 és aquí. El 5 és aquí. Ja el tenim. 5 aquí i 5 aquí. El 6 és aquí. El 7, el 8 i el 9. Només pot anar-hi aquí el 9. D'acord. D'acord. Ara que ja tenim tota la columna, hi ha algú que només pugui anar a un lloc. No. 4, 7, 1, 2, 9, 2, 9, 4, 2, 4, 2, 4, 7. Encara no puc treure, o encara no ho veig que pugui treure. 1, el 2, el 2 a tothom. El 3, el 3, el 3, el 3. No tinc cap 3, només aquí al mig. Doncs 3 aquí i 3 aquí. El 4 està aquí. El 5, 5 aquí, res, 5 aquí, sí.
només pot anar aquí. Molt bé. Mira, doncs aquí només pot anar-hi el 2, per tant, tot això fora. I aquí també va el 2 fora, i aquí va el 2 fora. Molt bé. Molt bé. 7, 6, 3, 7, 3, 5, 3, 5. Molt bé. És a dir, el 5 ha d'anar obligatòriament a un d'aquests dos. Suposadament, Si el 5 va aquí, l'altre aniria aquí. I si va aquí, l'altre aniria aquí. D'acord? Continuem per aquí baix. 1, el 2, 2 aquí. I 2 aquí també. El 3, el 4, ha d'anar a un d'aquests. Perdó, 4, el 5. Clar, el 5, com ha d'anar obligatòriament aquí, no puc posar-ho aquí. Per tant, ha d'anar aquí. 5, el 6. El 6 ha d'anar aquí. Clar, en aquest cas també pot anar aquí. Té més possibilitats d'anar-hi a una d'aquestes, però no ho sé. El 6, el 7. El 7, aquí. El 8 és aquí i el 9 és aquí. Mira, i aquí només tinc el 2. Perfecte, doncs 2 aquí i 3 aquí. Molt bé, doncs aquest 3 va fora. Tenim, aquí he posat aquest 2, doncs aquí i aquí 2 fora. I aquí el 2 fora. Per tant, aquí queda un 6. Tant, tots els 6 aquests fora. Fora. D'acord, tenim 6, 7. L'únic que es repeteix aquí és el 6. Tant, 6 a fora. Traiem 6 aquí. D'acord, queda el 7 aquí. El 7 aquí. El 4 aquí. El 7 aquí. I per tant aquí queda el 4. Per tant aquí aniria el 2. Molt bé. Queda 5, 3, 5 i 5, 3. Aquí encara no sabria què dir. Molt bé. Crec que estem anant, de moment, bastant bé i estic una mica espantat. El 6 aquí no pot anar. D'acord. No sé si això ho he fet. 1. Sí, crec que sí. Bé, si ho tornem a fer 1. El 2. El 2 pot anar a qualsevol. Doncs mira, com no estic segur, borrem i tornem a fer 1, 2. 2 aquí. Menys... No. Perdó, aquí baix el 2 no pot anar. 2 i 2. El 3 és aquí. El 4. 4 aquí. 4 aquí. 4 aquí. 4 aquí. I 4 aquí. El 5. El 5 aquí. I el 5 aquí. El 6. El 6 aquí. Només pot anar aquí el 6, 6. El 7. El 7 ha d'anar aquí. El 8 i el 9, per tant, aquí només pot anar. Falta aquí. Vale. D'acord, que estava aquí el 5. Hòstia, ja m'havia tornat a espantar. Vale, queden el 2 i el 3 aquí. D'acord. Vale, doncs anem aquí. 1, 2. 2. 3. Aquí no. Aquí sí i aquí sí. 4. No, 4 aquí. 5. No. 5. No pot anar a un altre lloc, El 6. No. El 6. El 7 ja està. El 8 i queda el 9.
anglesos. Molt bé, queda 1, 9. 2, 6, 9, 1, 9, 2, 9, 1, 6. D'acord. No, ja està. Està bastant bé, això, de moment. Fixem-nos a... Mira, aquí, això de treure 2, 3, d'acord. Queda 1, 6, aquí. Hauré de fer... Anem primer a fer files, però de moment no ho veig gens clar, 1, 6 i 1, 6. No tinc cap més solució. 2, 3, 2, 9, 4, 7, 2, 3, 4, 7. D'acord, com aquí ha d'haver-hi. Clar, però és que si va aquí, no, l'altre d'anar aquí. Merda. 1, 3... 1, 9 aquí. Mira, en aquesta... Aquí ha d'anar l'1, perquè el 9 ja està aquí. Per tant, 1 aquí. Fora aquest 1. I fora aquest 1. D'acord, doncs ara aquí va el 6. Aquí va l'1. D'acord. Aquí fora el 6. Molt bé. Anem millor, anem millorant. D'acord, anem per aquí. 5, 3, 5, 3. Anem per aquí baix. 2, 3, 6, 9, 2, 3, 6, 9, 1, 2, 9. Epa, aquí l'1 ja està fora. Doncs 2, 5, 3, 3, 5. 4, 2 i 4, 2. 2, 6, 9, 2, 9, 2, 6, 9. Bé, quan tinc aquestes coses no sé com treure les solucions. Doncs anem per les columnes. 2, 3, 2, 3, 9, 2, 3, 9, 2, 3, 6, 9, 2, 3, 6, 9. De moment res aquí. 2, 9 i 2, 9. De moment res. 2, 6, 9, 2, 3, 6, 9, 2, 3, 9. Diria que aquí, com només en aquesta columna pot anar-hi el 3, aquests d'aquí els puc treure. 4, 2, 2, 9, 1, 2, 4, 7. Epa, no, el 7 està fora, per tant aquí ha d'anar el 4. Molt bé, doncs aquí ha d'anar un 2. Aquí ha d'anar un 9. Aquí ha d'anar un 1. D'acord, aquí tenim un 7. Molt bé. D'acord, de moment això està millor. D'acord, 2, 3. 2, 3, 3, 5, 2, 3, 5, 4, 2. Doncs aquí ha d'haver-hi un... El que falta aquí quin és? 1, 2, el 4. D'acord. És possible que tingui més d'una solució, això, perquè no ho veig ara bastant clar, D'acord, en aquesta fila només pot anar un 5, que és aquí. 5, per tant, aquí ha d'haver un 3, aquí ha d'haver un 5, i aquí ha d'haver un 3. Per tant, aquí 3 i 3, fora. I aquí que queda? 1, 2. Molt bé. Aquí fora els 9s. Molt bé. D'acord. Ara arriba un greu problema. I és que no veig. És evident que em falta alguna cosa i no veig. O l'he espifiat un altre cop, o no sé.
aquí. Tinc un 3 només, d'acord? 3 aquí. Molt bé. Bé. Millor. Millor. 2, 9, 2, 6, 2, 6. Doncs aquí ha d'haver-hi el 9. Per tant, res de nous aquí. 2, 6, 2, 6. Aquí ha d'haver-hi un altre 9. Per tant, aquí fora un 2. Aquí ha d'haver-hi un 6. Aquí ha d'haver-hi un 9. Aquí ha d'haver-hi un 2. I aquí un 6. I ara un 2, 3 i un 2, 3. Suposo que potser aquí és exactament igual. Si va el 2 aquí, o va cap allà, no? O sigui, si poso el 2 aquí, aquí va el 3. Per tant, el 2 va aquí i aquí el 3. No pot anar el 2 perquè el 2 és aquí. Per tant, 3. Merda. 2. 3. 2. Ja està malament. Mira. D'acord, doncs hem de canviar. Hòstia, ja l'hem tornat a fotre bastant. Doncs res, gent, toca la solució. I la solució és 3, 4, 5, 6, 8, 1, 7, 9, 2, 8, aquí va un 8, 4, 3, 9, 5, 2, 7, 6, 1, 9, 2. No sé on l'he espifiat. 4, 3, 7. Això està bé. 7, 6, 8. Aquí va un 3, 4, 1, 9, 2, 7, 1, 4, 5, 9, 2, 3, 5, 2, 9, 3, 8, i aquí un 6, 8, 7, 1, 2, 5, 9, 4, 1, 3, 6, 4, 7, 2, 8, aquí un 6, un 9, un 5, 4, 3, 1, 7, 2, 6, 5. I ara sí, estimats meus, aquesta és la solució. Com és possible que ho hagi fet tan malament? Com? Ara sí. Increïble. Doncs bé, res. Quants porto? 7. I crec que només he fet un de bé. En fi, adéu, gent.